Els professors de l'Escola de Música de l'Ateneu del nostre poble volem donar aquesta mostra d'agraïment a tots els alumnes per lo bé que s'esteu portant i també als vostres pares i mares per la seva implicació. No ens volem oblidar tampoc de tots els membres de la banda jove. Vosaltres també sou una peça fonamental de la nostra escola. Gràcies a tots.